Hola, sóc la Marta Galimany i sóc maratoniana olímpica. Bé, jo crec que al final el món de l'esport és un reflex de la societat. Si mirem fa uns quants anys, doncs, els que practicaven esports eren homes i tan sols unes poques pioneres, com, no sé, per exemple, en el cas de l'atletisme, doncs, tenim la figura de la Carme Valero, que va obrir les portes, doncs, a que moltes altres atletes poguessin fer l'atletisme. Jo crec que gràcies a ella i gent com ella, doncs, ara tenim un esport més igualitari. Sí que encara hi ha molt treball a fer, perquè, doncs, sobretot jo crec que en els mitjans de comunicació, doncs, encara es veuen notícies que remarquen més l'èxit masculí que el femení, però poquet a poquet, sobretot jo crec que en l'atletisme s'està aconseguint aquesta igualtat. Bé, com dic, doncs, a poc ha anat millorant, la igualtat, doncs, cada vegada és més present i jo crec que és molt important el paper de la dona en l'esport, doncs, perquè al final les nenes o les noies joves han de tenir models, han de tenir referents per voler tindre una vida esportiva, una vida saludable, i bé, no només les noies i joves, sinó també les dones. Al final és un empoderament per la dona, doncs, tenir aquests referents. Bé, Barcelona, com sabem, és un referent a nivell mundial i si bé ara s'està prioritzant i fomentant el futbol femení, ja fa molt de temps, doncs, que hi ha esportistes olímpiques a Barcelona i que, evidentment, aprofiten aquesta finestra al món que ens obre Barcelona.